Hola, benvingut a un nou Contrainfos, el primer d'aquest 2014, que l'hem dedicat una miqueta a fer un recull de què és el que ha passat durant tot aquest parèntesis i parlarem doncs, de la nova llei de l'avort, de la pujada de metro TMB o de la marxa de preses, entre altres coses. Anem a veure l'avanç de notícies. Nova llei de l'avort que ens retorna més enllà de 1985. 17a marxa solidària amb les persones preses. Nova pujada del preu del bitllet de transport públic. Mobilitzacions a Felines en contra de la MAT. Marxa en contra dels centres d'internament d'estrangers. El passat 20 de desembre el govern espanyol portava a terme la nova llei de l'avort, una llei encara més dura que la que ja hi havia l'any 1985. Anem a veure el vídeo i què és el que en pensa la gent. Si vols ho fas i està. Si hi ha una estimació amb la persona, si no, tampoc, eh? Perquè si no, ni obligatori tampoc. Estic a favor de l'avort lliure perquè crec que és un dret que tenim les dones a decidir. Si una de nosaltres desafortunadament es queda embarassada i no ho desitja, és lliure de fer amb el seu cos el que vulgui i no portar aquí un nadó que no serà desitjat ni estimat. El dret a escollir és de cadascú. Estigui o no estigui d'acord amb la resolució de la persona, però cadascú ha d'escollir el que pensa que és millor per ella. És la persona la que manté la criatura o la persona la que té el seu cos. Vale, llavors, per mi, té que ser lliure. Totalment. No hi hauria cap home al món que tingui dret a dir el que ha de fer una dona, amb el seu cos. Això hauria de ser... Això hauria d'anar a missa, això. Estic d'acord amb res. Perquè penso i considero que estan imposant alguna cosa a la dona, que la dona té el dret a escollir si vol o no vol tindre una criatura en mal estat. I penso que la dona tenim la necessitat per poder escollir el que volem. I no estic a favor, però vamos amb res. Pues la verdad es que creo que la ley aprobada limita todos los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres y derechos que se han conseguido a lo largo de la historia con luchas y que es un retroceso en derechos conquistados y que son básicos para las mujeres. Creo que en el sistema educativo no es treballa de cap manera crítica ni amb el sexe ni amb res, penso, que aquest és el problema del nostre país. Creo que es algo que hay que seguir trabajando, o sea que también en esto estamos sufriendo como limitaciones y recortes, además la posibilidad de, ¿no? de pensar aperturas, de pensar maneras, de relacionarnos y de vivir la sexualidad. Considero que ningú té dret a decidir per una dona i si ella no està preparada o no vol tindre un nen discapacitat, té dret a prendre aquesta decisió. Doncs a veure, en principi em sembla una aberració perquè el dret a decidir té que existir i si bé hi ha persones que poden estar en contra, hi ha altres que, bueno, que creuen que tenen que tindre aquest dret, no? I jo crec que sí que té un dret a la vida, però si hi ha una discapacitat profunda, crec que no es té per què tindre aquella criatura. Crec que la llei de l'avortament és un càstig moral que fa la dreta més casposa d'Espanya contra la gent que folla fora del matrimoni i crec que si ells no volen avortar, que no avortin, però que nosaltres puguem fer el que vulguem, perquè hi ha casos com el de la discapacitat i aquestes coses que si et documentes i veus les tragèdies que significa per les famílies aquestes situacions i les poques ajudes que reben socialment, doncs crec que la dreta casposa i feixista directament espanyola ens hauria de deixar en pau, sincerament. Però jo no crec que sigui una qüestió d'economia el tema de l'avortament, sinó de llibertat de decisió. I, clar, penso que és limitar molt la llibertat de les persones, de les dones en aquest cas, no? Però penso que no és per diners que tens o deixes de tenir, sinó perquè bueno, que no pots mantenir-lo, sempre es pot mantenir, encara que hi hagi crisi. Però si no vols tenir-lo, haver-lo de tenir per força, em sembla una mica com del passat. Yo creo que es una cuestión más tema privada que a nivel político, ya que no ha habido ningún tipo de demanda a nivel político sobre que se cambiara esta ley del aborto. Es decir, todo lo que está surgiendo ahora con el tema del aborto y este cambio no responde a una cuestión del pueblo, no es una cuestión popular. Y es algo que se está demostrando gracias a las manifestaciones y a los propios personajes de ciertos partidos que son los que están defendiendo esta ley del aborto, que no tiene ni pie ni cabeza. O sea que yo creo que al final es una cuestión totalmente privada y que responde a unos intereses privados, ya sea de la iglesia o de quien se demuestre, pero que no tiene ni pie ni cabeza.
Bé, doncs, com dèiem, durant l'últim dia de l'any, unes 200 persones van recórrer els murs de les presons de Barcelona en la seva 17a marxa en solidaritat amb les persones preses. Anem a veure el vídeo. El 31 de desembre s'ha convocat un any més les manifestacions en solidaritat amb les persones preses i en contra de les presons, com un exercici de visualització i de denúncia de la realitat carcerària. En uns dies que són moltes les que no podran retrobar-se amb les seves famílies i amigues. I és que tenen por. Tenen por a que perdem la por. I és per això que el populisme punitiu i l'enduriment de les condemnes estan a l'ordre del dia. Exemples d'això són la nova reforma del Codi Penal, la nova llei de seguretat ciutadana, enfocada a reprimir la dissidència política a base de multes econòmiques, i la nova llei de seguretat privada, la qual donarà més poders i impunitat als agents de les empreses de seguretat privada. Los pobres nunca salen! Los ricos nunca entran! Los pobres nunca salen! Y siempre la miseria! La culpa, rabia! ¡Rabia! ¡Rabia! ¡Rabia, rabia, rabia! Este asalto es ilegal, en lo cual no goza de nuestro respaldo. Y vosotros, que lleváis vuestra túnica, tened algo de ética, ética profesional y moral, que no os dejáis mandar por unas sinvergüenzas. Tenedme en cárcel a esa gente que no han cometido ningún crimen. Vosotros, si os respetamos, es porque os perseguís a los criminales. Pues los criminales llevan corbata y se hacen llamar vuestros jefes. Recordem que aquí dintre hi ha molts presos i que com més fort cridem, ells ens senten des de dintre, que sàpiguen que no estan sols. No hi som tots! I no hi som totes! I no hi som tots! I no hi som totes! Al llarg de l'any han sortit a la llum diverses situacions que han situat al centre polític, mediàtic i social les vulneracions dels drets humans que a Catalunya es produeixen contra les persones preses de forma continuada. Entenem que aquesta visualització s'ha aconseguit gràcies a la tasca de diverses organitzacions i col·lectius socials que han decidit no quedar-se de braços plegats davant de les versions oficials i han iniciat investigacions independents realitzant campanyes de visibilització. Tot i així, encara queda molta feina per aconseguir desestigmatitzar la presó i fer aflorar a la llum pública les greus situacions que produeix aquesta estructura carcelària repressiva. Por nosotros y por la destrucción de todo aquello que nos oprime, ni cárceles, ni CIEs, ni centros de menores, ni psiquiátricos. ¡Abajo los muros de las cárceles! ¡Fuego a la cárcel! Més d'una cinquantena de directius de TMB cobren sous vitalicis i tot i això es diu que gaudim d'un transport públic. Un transport públic amb el que ens trobem ara davant d'una nova pujada de preu del bitllet senzill que fa encara més difícil desplaçar-se per aquesta ciutat. Anem a veure el vídeo i també com sent la gent que els afecta. Bueno, opino que és un horror i que, bueno, el lado bueno es que hay que caminar más. Bueno, em sembla que són bastant poc oportunes i una mica abusives, donada la situació general.
Home, és una mica un abús, no? Jo penso que promouen que no anem en cotxe, el transport públic i tal, i mentre estàs ens està pujant cada cop més. Vull dir, al final haurem d'anar pues, a peu a tot arreu. Bueno, en general no crec que sigui correcte per la situació general que es viu i que realment no es justifica molt la pujada en relació a això, en el que la gent en general està patint una situació de crisi. En general, els pagaments, el sum mínim és cada vegada menor i bueno, no fan les coses més que pujar de preu. Em sembla molt malament perquè ja és suficient car com que s'hagi de pujar més. Doncs no, la veritat, moltes vegades falla. A l'estiu fa molta calor, no crec que sigui un bon servei en comparació amb el preu. I això de comparar-ho amb els preus d'altres capitals europees em sembla que no és comparable. Jo penso que estan bé, però clar, si el preu va pujant any rere any, doncs al final no són tan bones, no? Si les compares sempre amb el preu, vull dir, el preu va pujant, les prestacions es queden igual, que les prestacions a mi em semblen bé, però el preu em sembla massa alt. Ara mateix ho veig com un acte ja, bueno, moral, pràcticament, perquè clar, és que és una indefensió total la que tenim els usuaris, no? Vull dir, només podem que pagar i callar, no? Que no podem fer res més. I van pujant, però aquí l'únic que no puja són els sous, mentre està tot va pujant, saps? A veure, realment ho és, perquè estan fent servir un servei, que és el transport, la gasolina, té un gas econòmic, i estàs fent servir aquest servei sense pagar per ell. Sí, és un delicte. Ara, fins quin punt les mesures que es prenen per tractar la gent, que a vegades, no sé, a vegades tu et pots deixar a la tarda i el que sigui, o et coles una vegada i es prenen unes mesures pel meu gust exagerades, sí. Però, bueno, això és un altre tema. Jo crec que, bueno, com que ells, els gestors polítics, no tenen la suficient solidaritat amb la gent que està patint, els ciutadans que estan patint, doncs és una forma de reivindicar-ho, no? Jo crec que els transports públics es tindrien que ser públics, realment, de l'Estat, i llavors uns preus assequibles. I més que t'ho dic, amb el que paguem d'impostos, podria ser que els transports públics fossin gratuïts i tot. Hem de pensar que la ciutat de Barcelona ja ha registrat oficialment un 15% d'atur, per la qual indica que podria haver-ne més. Estan fent encara més retallades. Penseu que venim d'un pressupost prorrogat de 2012 amb un 40% menys d'inversió a la ciutat de Barcelona. Cada vegada s'està invertint menys en polítiques socials de la ciutat i és imprescindible protestar cada vegada que els drets de la ciutadania es vegin vulnerats. El passat dimecres 8, operaris de la xarxa elèctrica espanyola acompanyats d'antidisturbis arribaven fins a Les Felines, el lloc on ha d'anar la torre 66 de la MAT, on doncs, es van trobar també amb la protesta de diversos activistes i un d'ells doncs, encadenat a sota terra. El dia següent també a Girona celebrava aquesta roda de premsa ja que aquest activista fou imputat. Anem a veure el vídeo. Dimecres passat, dia 8, a les 9 del matí, operaris de Red Elèctrica Espanyola, juntament amb diversos antidisturbis, van acudir a Fellines, on va la torre 66 de la MAT, punt problemàtic ja que passa a 17 metres de la casa Campanelles. Allí es van trobar amb una gran estratègia de resistència per tractar d'impedir la MAT i la construcció de la torre. Aquesta estratègia constituïa una trapa sota una caravana que a través d'un túnel d'uns 10 metres arribava a un cotxe enterrat a 2 metres sota terra. Dins hi havia un activista que estava encadenat a un barril de formigó situat sota el cotxe. Opositors a la MAT van fer un vídeo convocatòria demanant com més ajuda millor. M'he encadenat perquè acaben de venir a començar a obrar. I bueno, fem una crida a que vinga tothom a donar suport a tota aquesta acció. Des d'aquí
fem una crida a totes les persones que us oposeu a la MAT. Perquè aquesta resistència tingui l'efecte necessari, necessitem la vostra presència, aquí i ara. Els antidisturbis van carregar dues vegades contra els assistents, tot trencant el braç a una noia. Al costat de la caravana hi havia dos cavalls, els quals els Mossos van espantar en lloc de buscar-los un lloc on estar. Finalment, amb l'ajuda dels bombers i després d'11 hores, l'activista va ser alliberat. No va ser detingut al moment, ja que ningú l'havia denunciat, però per mitjà d'una filtració a la premsa, l'activista serà imputat acusat de desordres públics, resistència a l'autoritat i coaccions. Com estàs? Hola. Sí? Tiene un bidón pegado. Tenía la mano metida en un bidón. A primera hora del matí he rebut una trucada per walkie-talkie, avisant-me que estan per aquí els Mossos, i jo ràpidament he entrat dins del túnel, no? I he arribat fins al cotxe i ahir m'he midonat. Al final he entrat cap a dins un bomber, tot i que volien entrar els Mossos, però el Mosso no ha pogut entrar. No ha pogut perquè no l'hem deixat. I bueno, una estona després el bomber ha entrat amb una cizalla pensant-se que ja em podia treure fàcilment i s'ha trobat que tenia la mà dins d'un bidó sota el cotxe i que per tant era impossible treure-lo solament amb una cizalla. Llavors ha sortit, el Mosso ha intentat entrar diverses vegades i al final s'ha quedat ahí al túnel, suposo que veient si estava suelto i em podria soltar. Jo també dient-les que si fan un pas en falso se pot anar tota la merda perquè està el cotxe aguantat per quatre pilars i un vidre trencat i doncs això. Quan han vist que tot això era veritat han decidit entrar ja amb la pala i bueno, després d'un munt d'hores, 12 hores, els bombers m'han tret. I per sort no m'han detingut. Bueno, ha acabat amb la mà una mica unflada, no? D'estar ahí 12 hores. I ja està, continua lluitant contra la mà. Això no s'atura ni ara ni mai. S'aturarà quan aturen la mà. Aquest passat dissabte 11 de gener es donava a Barcelona aquesta manifestació en contra dels centres d'internament d'estrangers i també demanant l'aclariment de la mort de l'armeni conegut com Alik el passat 3 de desembre a dins d'aquests centres. Anem a veure el vídeo realitzat per LibreRed. Cap persona és il·legal! Cap persona és il·legal! Prou racisat i prou impunitat! Cap als interns, la nit de cap d'any, per part d'agents antiavalots de la Policia Nacional, en què hi va haver una vintena de ferits, alguns d'ells greus, que no van ser atesos com requeria la importància de les lesions. La negativa d'entrada a la Comissió Independent de Drets Humans, formada per metgesses i advocades, davant de la deficitària assistència mèdica oferta des del CIE i les reiterades peticions dels ferits el 3 de gener. La denegació d'entrada a parlamentaris
diputats i eurodiputats ahir mateix, d'aportacions de testimonis vitals per tal d'esclarir totes aquestes irregularitats. No oblidem que tots aquests fets se sumen a l'horror quotidià en què viuen aquestes persones injustament privades de llibertat i per la qual s'han endut a terme dues vagues de fam en l'últim mes. Cinc interns mantenen la vaga encara avui i és el 12è dia seguit que la realitzen. Però això no és tot. La violència contra els interns ha continuat fins al dia d'avui mitjançant cops, vexacions, amenaces i insults cap als que han volgut denunciar les contínues violacions de drets humans que estan patint. Per tot això, per l'opacitat que ha envoltat la mort de l'Alic, de l'Idrissa, del Mohamed, per l'opacitat en l'accés al FIE a organitzacions en defensa dels seus drets, per l'opacitat quotidiana que implica que el FIE estigui amagat a la perifèria de Barcelona, lluny de tots i de totes. Ens sobren raons per tancar el FIE. No volem FIEs, no volem fetis, no volem valles, no volem fronteres, no volem lleis que limitin els drets de les migrants. No volem reglamentar allò que no hauria d'existir. No volem més violència i repressió policial. Bé, fins aquí el Contrainfos d'aquesta setmana. Com sempre, dir-vos que si ens voleu fer arribar qualsevol tipus de proposta ho podeu fer a contrainfos@latele.cat i que doncs, sempre ens trobem aquí a Plaça del Sol número 18 els dilluns a la tarda, on podeu vindre si voleu col·laborar amb el programa. Fins a la propera setmana.